touchdown. Tony's got it. Tony walks in. Touchdown, Kansas City. Tots al Blitz, a Catalunya Ràdio. Benvingudes i benvinguts al 41è programa de Tots al Blitz, el primer programa en català dedicat a l'NFL i el primer programa en català que se'n va a la Super Bowl! Bravo jo! Com ja sabeu, ahir dimecres ho vau veure a les xarxes socials i Tots al Blitz se'n va a Las Vegas, se'n va... bueno, uns quants, ara en parlarem. Jesús Soler, Ferran Àngel, Raül Arribas, què tal? Tot l'equip, diu el cabron. Sí. Com esteu? Ha sigut molt Com estàs tu? Ho he celebrat molt fort i m'he donat compte de que no sortia. Sí, clar. Molt espera, que ho torno a fer, que ja esteu aquí. Ara ho tornaré a fer, perquè m'ha pogut una mica l'eufòria, va. Hem de fer, un moment, hem de fer veure com si el Jesús i jo també ens il·lusionés, també ens... Il·lusió us fa que us portarem... Vale, no. Vale. Mira, hi ha un gat que sí que està content, com a mínim. Exacte. Si ens encén, és que està content. Vinga, va. Benvingudes i benvinguts al 41è programa de la 7ª temporada de Tots al Blitz, el primer programa en català dedicat a l'NFL i el primer programa en català dedicat a l'NFL que se'n va a Las Vegas! Ahir ho vam anunciar a les xarxes, ja s'ha vist tot arreu. Ja fa uns quants dies que ho sabem, ens hem callat la boca, uns més que d'altres, no em puc encara d'allò, però ja no podíem més, ho hauríem d'explicar. Doncs la NFL ens ha acreditat per anar a veure el partit més important de l'any, de veure la Super Bowl, estar allà tota la setmana de la Super Bowl, i doncs aquí un servidor de vostès i el Ferran Àngel faran les maletes, agafaran un atillo, un avió, i cap a Las Vegas falta gent com si fóssim Paco Martínez Soria, ja t'ho dic ara, perquè jo, que no he estat mai més de 8 hores als Estats Units, doncs arribar, diguem-ne, i anar directament a Las Vegas, ja m'han dit que igual puc tenir una mica de xoc cultural, en aquest sentit. Se m'ha avisat que igual, ojo, cuidao. Però no hi estarem sols. No. Vull dir, òbviament ja hem dit que en Jesús i en Raül no vindran, perquè en Raül i en Jesús, com vam anunciar dimarts, tot i que dimarts no vam donar aquests detalls, concretament per un tema, estaran a la festa dels Cinemes Texas de Barcelona. Voleu veure la Super Bowl en pantalla de cinema? Jo no m'ho pensaria. A la que tinguem ja els links de les entrades ja parlarem com. Ja us ho farem. Simplement digue-li reservar, digue-li... Quedeu-vos que hi ha festa, que és al Texas, que és moltíssima més gent que l'any passat, o sigui, els que vau venir és com la de l'any passat, que crec que va molar molt, molt més gran, molt més de tot, i ens ho passarem encara millor. Connexions amb aquesta gent allà a Las Vegas, molt cachondeo... Els podrem insultar, us han insultat mai, Enric i Ferran, 100 i pico o 200 persones, us han insultat mai a la vegada? Perquè això ho podem provar, Vaig ser regidor. No sé si te'n recordes, Raül. Els que venim del món de l'esport, a vegades, i hem tingut partits... Clar, aquesta és l'altra, sí. Sí, a mi se m'ha dit una mica de tot també a pavellons, però no sé si hi havia 150 persones. Això és el que t'anava a dir, sí, però al nivell d'esport que fem nosaltres, 200 persones no hi ha un camp, no ens enganyem. Jo he jugat una vegada sí que vaig jugar, vaig arbitrar amb 200 persones. Vas fer què, Jesús? Arbitrar, futbol sala amb 200 persones. Doncs aquí sí que vas tenir a la Modelo. O sigui, va ser una experiència. Farem màquines. Estàs preparant per tot, ja volem. No, la Modelo no, perdona, la Modelo no. Una altra presó. Vale. Val, home. No, si és una altra, bueno. Va ser la de joves de la Trinitat, va ser la de joves de la Trinitat. I va ser tota una experiència, la veritat. Em van insultar molt, però hi ha un bàndol de la presó que es va alinear amb mi i van començar que era el seu protegit perquè anaven en contra de l'equip, que eren tots blancs, i llavors del qual, i per tant, es va crear ja una sinergia.
Sí, no continuem. No No continuem perquè ara quedem els dissabtes per anar a fer uns trapis. Ja, La de coses que surten aquí, La de coses que surten en aquest programa, Hòstia. mare de Déu. Però no et ho preocupis, sabia. Jesús, perquè tu aquest cop seràs dels que insultes, no dels que reps insults. No et preocupis. Clar, és possible que si la gent que vingui al Texas ens vegi el Ferran i a mi en pantalla gran? Sí, clar. O sigui, en versió en cine? Home, en principi és la idea, no? Home, ja ho Sí, sé, però vull dir- estava fent una mica el d'allò, cony. És que de veritat, Estàs fent una mica d'ego-surfing previ? No, una mica de... Hòstia, que sortirem amb... La pregunta és al revés. Vosaltres alguna vegada heu sortit al cinema en directe? Jo Us en crec un que cinema? No. Això crec No, que no. No. Oh, El repte tecnològic ja del Escolmo, a tope ja. Però bueno, serà ben A guapo. veure, el però cable és el mateix, Sí, Enric. bueno, el repte tecnològic de punxar una connexió de Zoom com aquell que diu a un cinema, no? no. A mi això em segueix Per semblant... l'Enric és pantalla màgic. gegant lluny, allò ha de ser una connexió. Que jo estigui a Las Vegas i surti per una Deixeu-me- pantalla gegant de Barcelona, Clar. per mi això a mi segueix I deixeu-me sent recordar que durant el partit l'Enric no tindrà el Ferran al costat, o sigui que fer-lo entrar en directe serà un repte per tothom. Perquè amb el Ferran al costat no hi ha por. No hi ha problema. Però aquelles 3 hores que estarà sol serà un repte. L'hem d'entrenar com a les pel·lis allà d'un entrenament superior. Exacte, m'heu de fer tot un... 3 hores de... No, serà terrible. Jo ja estic buscant, mirant a quina gallina m'emporto amb un cistell per arribar allà i dir, bueno, què passa? Perquè és el que em fa més il·lusió de tot. Ferran, què anaves a dir? Estàs fent un crash course de capitalisme intensiu, no entenc? Home, i tant, sí. Perquè arribes als Estats Units, a Las Vegas, a la Super Bowl. No, clar. No crec que hi hagi un combo més gran, eh? No. És difícil, ara que ho dius és molt complicat. Jo crec que hauries d'anar de padrí de carnaval, perquè és el cap de setmana. Clar, a més és el dia de la vestit comparsa, així. clar. Hauries d'anar vestit per allà, a Las Vegas. Els Estats Units és un lloc on tampoc et mirarien massa raro, no? Per Las Vegas amb anar això, jo crec que... Home, si em poso l'americana de la Unió i la barretina, jo crec que igual sí que els hi comença a semblar una mica curiós. Ara, tot és una mica d'alinear, també, diguem-ne, pel referent que tinguin ells, Per tant, igual cola. Igual sí. Escolta, és Que ràpid ha passat a segon terme el carnaval, Amb les turres que s'han escoltat en aquest programa, altres és que la Super Bowl coincidirà amb la comparsa, no sé si estaré fet pols, vull dir, això és irrenunciable, és una tradició, això... Sempre coincideix la Super Bowl amb la comparsa? No. Cada 4 o 5 anys o 6. La Super Bowl no va segons Setmana Santa. De moment. Però sí. Però bueno, només quan Carnaval cau molt d'hora pot coincidir. L'única Digues, persona Ferran. que s'ha mostrat honesta en aquest tema de que 14 carnavals, una Super Bowl, jo tenia claríssim on anava i no me n'he amagat mai, he estat jo, en aquest cine. Bueno, perquè tu no... Jo havia escoltat d'aquest senyor i vaig pensar, bueno, si algun dia arriba l'ocasió de triar, serà un... Sí, el carnaval. És que a més... Sí, el carnaval. El dubte va durar 0 segundos. No va existir, ni 0,1, o sigui, va ser 5. Però bueno, tornem-hi. També estarem a Las Vegas ens acompanyarà en Francesc Garriga, el corresponsal de Catalunya Ràdio de la corporació que... Bueno, exacte, de Catalunya Ràdio. ser d'això. I també hi haurà un càmera de T3 que permetrà que tot el seguiment que fem aquesta setmana la fem dintre de les nostres xarxes del programa, dintre del programa, fora del programa, en els programes esportius de Catalunya Ràdio, de TV3, fins i tot en els telenotícies, en aquest cas no nosaltres, però sí en francès, es pugui fer la millor cobertura que s'ha fet mai en català Correcte. de la Super Bowl. En català i en altres llengües estrangeres. D'aquí a la Creu de Sant Jordi van 2 passos. Clar, però a més, Jesús, això que deies... És que ja van tard. Sí. Bueno, O sigui, la Creu del Consolat ens l'han de donar ja. Home, per millorar La Creu de Sant George ens l'han de donar. Sant Les George Ross ens relacions l'han entre de donar Catalunya ja. i... La creu de la OTAN ja està en camí. Hem fet més per l'intercanvi Catalunya-Estats Units que qualsevol de Junts i de CiU. Segur. Això ja t'ho dic ara... Bueno, és igual. És igual. Deixem-ho. Ara no d'allò. Però sí, som el Xavier Cugat del segle XXI. O sigui, catalans que se'n van allà i triomfen. Escolta, Jesús, ara em feia gràcia el que deia el Ferran, perquè a més és possible que vosaltres que no veniu, ara, perdó, vaig a ser cruel, que no veniu,
però un dia poseu la tele i sortim allà també, com vol dir, tu estigues a casa amb els fills de puta, cabrons. Joder. Ja us ho vaig dir, i a mi em feia molta gràcia i dic que guai, tal, però conforme s'apropa us començo a tenir una mica de ràbia, és veritat. És una persona pèssima, l'Enric, Però Soc molt pèssima. No, però expliquem-ho tot també per què fa això. Perquè no és que ens ho haguem jugat, o sigui, de seguida per coses de la vida, anem a dir-ho així, va quedar molt obvi que el que achava millor per anar era l'Enric i el Ferran, perquè ens encaixava a tots quatre molt bé que anessin ells dos. Llavors, per això ens estava vacilant tant. Si no, li haguéssim trencat les cames. O sigui, ja està. I l'any que ve, Nova Orleans, jo ho dic perquè ho sapigueu, que aneu guardant. I que, en aquest sentit, si torna a coincidir amb Carnaval, teniu una cosa que es diu Mardi Gras a New Orleans. Hòstia, no crec que coincidi... Bueno, no crec. No, perquè això normalment és... Vull dir, sí, seria difícil, no? És cíclic. Sí, el Carnaval va... Jo no recordo exacte. Jo no recordo dos comparses més o menys properes. O sigui, la qüestió és... si no m'equivoco, dijous sant, o sigui, la nit de dijous a divendres o divendres sant, ha d'haver-hi lluna plena. Llavors, a partir d'aquí ves comptant. Perdó, no, però ja et dic, així de memòria, jo recordo... En el moment en el qual has dit, ja ha d'haver una plena, m'he imaginat un Teen Wolf, alguna cosa així, apareixent, saps? Jo això no ho sé, però jo recordo que va coincidir a la Super Bowl de Panthers i Broncos, i potser ja fins a aquesta no ha tornat a coincidir. Correcte. Si l'any que ve és el març, finals de febrer, Veus? El Carnaval. El Carnaval. Vale. El Mardi Gras és el dimarts 4 de març, serà. Fantàstic. Ja hagués estat una mica massa, no? Home, jo crec que la Super Bowl hagués dit, bueno, igual la NFL hagués dit, bueno, igual el volum de morts que podem assumir per setmana de Super Bowl, ja el vam complir l'any passat a Las Vegas, no cal que ens tornem a passar. No, a mi em sembla molt fort. Jo crec que és una de les notícies de l'any i jo crec que ja... Per nosaltres, segur. Per nosaltres. És que clar. Com a programa, diguem-ne. Estic parlant com a programa, no com a... Ara parlem amb aquesta normalitat perquè nosaltres potser fa que ho sabem gairebé un mes, però que és que la gent ha d'entendre que les 2 primeres setmanes encara ens miràvem, parlàvem del tema i dèiem, però vols dir? O sigui, tornem a llegir el correu de la NFL. Vols dir? Sí, i tant, perquè ens vam assabentar, clar, que a més va tenir conya, ens vam assabentar el 28 de desembre. De matinada. La nit dels innocents, perquè estava pensant al tuit del Hail Mary quan va ser, i va ser el 28 de desembre, és que clar, fa un mes. Llavors ja ho tenim molt assumit, però sí que vam estar uns quants dies de... Vols dir? Vols dir que això no ens està fent alguna broma? No. I assumit... Vull dir, assumit que estem acreditats, sí, assumit que jo em pujaré un avió i aniré cap allà, t'he de reconèixer que potser no del tot, i malgrat ho tenim tot, però... No, jo fins que no arribi allà, ja t'ho dic, jo no diré... Fins que donis el DNI i et donin l'acreditació com quan anem a Frankfurt o Londres i et diguin endavant, ja no... T'he de dir que té una certa també, i acabem ja perquè si no la gent deu estar una mica fins al gorro, però té una certa, diguem-ne, poesia, diguem-ne, el tema que és que el Ferran i jo ens vam trobar, diguem-ne, on ens vam trobar a Frankfurt, en aquell barri, que ja us vam explicar que era una mica curiós, i que ara acabem, diguem-ne, al mateix. A Las Vegas. Mesos acabem a Las Vegas, trobo que té... Bueno, hi ha una certa coherència, diguem-ne, en el relat. Jo he estat a Las M'estàs dient que Vegas, està guionitzada, la NFL? No ho sé, podria ser. Tu hi has estat, no, Ferran? Jo he estat a Las Vegas i no. No. Vull dir en el sentit de que no em comparis aquestes dues coses perquè... No, home, no, però ja m'entens. Però jo estic mirant molt CSI Las Vegas. Estic mirant molt CSI Las Vegas per entendre una mica la ciutat, no? Les seves costums i les seves coses. Crec que potser no l'acabaràs d'entendre, mirant CSI Las Vegas. Però... I Miedo y Asco Las Vegas, però que m'agrada molt i jo penso anar... Puc anar vestit de... Bueno, jo en aquest cas crec que tu hauries de ser Hunter S. Thompson i jo, diguem-ne, el metge. I anar-te dient jo com ho podeu anar també pots mirar Ocean's 11 també. Mira, pel·lis a Las Vegas, correcte. Bueno, casinos a Las Vegas, m'imagino, no me'n recordo, però sí, no? O no? La cobertura de la setmana vindrà de l'NFL, de la Super Bowl, a priori dels casinos. Millor ho deixem estar, una mica, per si de cas, per un tema... Per un tema, ja hem de poder tornar. Per un tema de... No vull veure després...
Sí. No vull veure després factures tipus al PP de les Illes Balears, eh? Ja. Que a veure si començarem després aquí a passar tíquets i veuràs tíquet de Exacte. NFL en català va que vola. Bueno, això el gust, diguem-ne, que és el que ens passarà, diguem-ne, la targeta blanca al Teo. Mesa VIP Poker Bellagio. Exacte. No, No, és un el Frankfurt, que es és deia el així. Bé, escolteu, anem a parlar... És que allà el nom dels Frankfurt està tematitzat, llavors això era un Bratsburg, però ells li diuen Mesa VIP Poker i coses És una d'aquestes. pizzeria. Escolta, va, dit tot això, recordeu com sempre que ens podeu escoltar a les plataformes, avui ja no llegiré tot això perquè estic ja una mica... Però sí que ens podeu seguir a YouTube i és important que ens seguiu No, a les... i és que exacte, és molt important que ho facin perquè és on rebran tota la informació sobre la cobertura de la Super Bowl. Si ens voleu I veure vídeos. a Las Vegas, doncs seguiu-nos a Instagram, seguiu-nos a Twitter i seguiu-nos a... Perquè aquests dos personatges no se'n van el diumenge a veure el partit, se'n van dimarts. O sigui que a partir de dimarts vespre a dimecres al matí estigueu atents a Instagram, a Twitter i a YouTube perquè ja que van, que treballin. O sigui, si veieu que no pengen prou coses, els envieu missatges i els dieu panda de ganduls, entretenme, curra, que estàs a Las Vegas. No descartem que hi hagi un casament en algun moment, vull dir... El que sigui, contingut. A crear contingut. contingut. El vídeo d'això. Bueno, va, dit tot això, anem a Las Vegas. Els que vulgueu veure el partit en pantalla gran, ja ho sabeu, a l'Espai Texas, al Cor de Gràcia, allà muntarem també un tinglado guapíssim, més gran i més... Sí, amb la Super Bowl a un cinema, eh? Correcte, eh? Ojito, Tindreu molt present, Conceptes. això. Hi haurà menjar, hi Que haurà es tot. diu Texas. Correcte. Ja us anirem És que explicant està tot una mica. lligadíssim, està tot lligadíssim. Però dit això... L'únic que avui- no està lligat és que no tindrem subtítols de la retransmissió en català. Això és l'únic que no podrem Bueno, fer. Segur? No ho sé, ja Subtítols de la pròpia NFL, dels comentaris de la NFL. Això no, home, no. No, però estareu vosaltres Estarem comentant... nosaltres, sí. Sí, Nosaltres nosaltres parlem a la català, distància sempre. també, Sí. fent comentaris. Hi haurà amics, amigues, companys, conegudes, gent que Saludats. passarà per allà, saludats. Menjar, beure. Menjar, beguda... Bueno, Ja està. serà fenomenal. I de tot això només ens queda saber una cosa, que és qui jugarà Qui aquesta va? Super Bowl. I d'això en parlarem ara, en els propers 30 minuts, a veure qui coi ens trobarem allà a la Super Bowl, perquè aquest cap de setmana, recordeu, tenim les finals de conferència. Per tant, anem a veure què ens espera. Trying to get away. And his pass is broken up by Tatum. Tipped off. Ara que ja hem fet la celebració que pertoca, ho anirem repetint molta Quart estona, d'hora però... de celebració, eh? Un quart, Sí, abans de parlar de... Home, però poc em sembla, que portem un mes guardant això al pap, eh? Poca turra és. Sí, poca turra. O sigui, per tot el temps que portem muntant la festa, que encara és més temps que aquest mes, i sabent-lo de la Super Bowl, poca turra em sembla que estem donant. Una cosa, que entre tot això, que no se'ns oblidi que aquest diumenge a les finals de conferència tornarem a estar en directe des d'estudi. D'acord? O sigui que estigueu atents, que tornem a les andades nostres en català correcte. I estarem fent el partit de la final de conferència amb tots vosaltres en directe pel Twitch de Catalunya Ràdio des de l'estudi com fa 10 dies. I serem a partir de les 9 amb aquest Chief Ravens a Baltimore. Abans, no? Un pèl abans. Un pèl abans. Òbviament, Comença el partit. Segurament començarem a les 8, quarts de 9, ja us avisarem, el de sempre. Ja ho sabeu, i a més ja sabeu que direm que començarem una hora i començarem 5 minuts tard. Vull dir, ja ho sabeu. O sigui, això funciona així. Aquesta casa funciona així sempre. Vull dir, no cap problema. Ara que ja estàs acreditat, és tot igual. Ja no s'ha de mantenir la façana. Ja... S'ha de dir que a l'últim directe vam començar a l'hora que tocava, eh? Sí, eh? Vale, perdó. I tant. Però i tant, Sí, i tant. De fet, una mica més aviat, perquè em vaig patar sense voler a la meitat del compte enrere i ja vas sortir i encara vam començar més aviat. Vaig sortir jo fent cara de... I que jo encara estava acabant de sopar darrere del... Amagat darrere una cortina com una vedet del Paral·lelo, vull dir, va ser tot molt, molt bonic. Escolteu, Chief Ravens, partidaco de totes les de la ley, que diuen en castellà, a les 9 diumenge, final de la AFC. Us atreviu a tornar a apostar en contra dels Chiefs? Jo és que crec... Sí, Però quin No prendré. tipus de persona tendenciosa, lamentable, que podria ser que sortia a la fàbrica de la tele de Mediaset ets, tu? és que no sé...
És el meu És que ofici. com l'ha plantejat la pregunta? És que aquí... Però quin energumen està fet avui, aquest home? Quin problema hi ha que s'espanyolitzi TV3? No ho entenc. Vull dir, aviam, escolta, vull dir, què? No, ara ho dic en sèrio. Vull dir, jo ho he pensat. Vull dir, val que... ja ho vaig dir el dimarts, sí que Baltimore... Se nota que ja no té huele, Ja anem als 3 parell, És a dir... Exacte, sí, ja està, ja s'ha acabat la història. Ja no te pensa ningú, Ataquem, Perquè us pot No, però és que la pregunta, la pregunta... Sí. No, el que anava a dir és, jo vaig dir el dimarts que a Baltimore l'altre dia només li faltava anar vestit d'Hugo Boss, diguem-ne, perquè o sigui, allò va ser increïble, o sigui, el nivell de control, domini, o sigui, bueno, era increïble, o sigui, sonava la marxa imperial de fondo durant la segona part, però, hòstia, no ho sé. El que passa és que la defensa de Bills era una i la defensa de Ravens és una altra sense baixes, una altra que ha estat molt millor durant tota, o bastant millor durant tota la temporada i mira, jo vaig dir que guanyarien els Chiefs, Vull dir, en aquest sentit no és que no me'ls cregui, però és que van el que per mi ara mateix és el candidat número 1 guanyant la Super Bowl, a més. Jo ja pensava que els Chiefs no eren favorits contra els Bills, no repartir-nos, del que ja vam parlar dimarts. És que crec que, com el Ferran, crec que els Ravens són molt millor que van encarar que els Bills, i si jo ja no els veia favorits jugant a Buffalo contra Bills, que és veritat, que al final un s'ho pensa i dius, hòstia, no aprendrem, o sigui, no aprendrem amb aquesta gent, perquè ara ja no veiem a Nagy, com vam dir dimarts, ara ja veiem a Andy Reid, cantant les jugades i parlant amb Mahomes, i les coses han canviat, però és que crec que no... O sigui, jo segueixo pensant que els Chiefs no són els Chiefs dels altres anys, i els Ravens aquest any són un equiparro descomunal. La que dius tu, la segona part del partit contra Texans, és que vull dir, és en plan, aparteu-vos nens que ara jugo jo. Jo crec que això a Chiefs no li farà, però a mi em costa molt, i jugant a Baltimore, i insisteixo un altre cop en el tema de jugar al camp que jugues. Per mi Baltimore és molt favorit, entre moltes cometes, de molt, o sigui, dintre d'aquests equips d'aquest nivell, final de conferència. Però jo crec que Baltimore és favorit. Clar que Chiefs pot guanyar aquest partit. Si es dona una sèrie de circumstàncies, Chiefs pot guanyar-ho, té la qualitat suficient. El cas és que l'equip, de moment, Baltimore és el que ha sigut l'equip més complet en totes les facetes. És una defensa que ja podríem començar a qualificar com d'aquestes antològiques, que te recordaràs, hòstia, de fet, com les altres dues defenses de Baltimore amb els anells. Sí. Que estaran en la llista de grans defenses de... Ray Lewis. Bueno. Sí, Ray Lewis i l'altra que era la de... Ara no me'n recordo el nom, no em surt. Ja ho diré. Doncs això, que és una defensa mítica, té un atac superpotent, i l'altre dia, tot i que va tenir, ja ho van comentar dimarts, però va tenir problemes a la primera part, Texans va defensar bé, en el moment que ho va necessitar i va mostrar, diguéssim, que té la capacitat per guanyar-te de passada, si no crea una cursa, molt creatius, amb unes opcions amb el Lamar molt ben executades i molt ben dissenyades. Aquest és un equip absolutament, per mi ara mateix, dels 4 que queda, és el millor equip, però evidentment això és finals de conferència. I per defensar-se, atacant-te. Perquè el que va fer, ja ho vam comentar dimarts, però el que li va fer a Texans a la segona part és Ravens es va defensar atacant-lo. Perquè és que Texans, quanta estona va estar al camp? L'atac, vull dir, a Texans. És que era ridícul, o sigui, perquè entraven, els feien fora ràpid i llavors agafava, que això ho hem parlat moltes vegades aquesta temporada, l'atac de Baltimore, si necessita, et fa drives de 9 minuts i que a més els acabava amb touchdown. Clar, és que és una mica filosofia Cruyff, quan deia que la millor manera de defensar-se és tenir tu la pilota. Pues, jo crec que Baltimore és l'equip d'aquests darrers anys que més ben vist això, perquè no és explosiu en el sentit de... Pues això, com els mateixos Chiefs, contra els que jugaran, que sí que de cop i volta... Ara menys, però abans, quan encara tenia Tyreek Hill i això, sabies que era un equip que en 10 minuts podia fotre 25 punts, però és que aquests Ravens és això. Tu vols fer una remuntada, tu surts, fas el teu drive, fas un touchdown i en plan, vinga, remuntem. I llavors surten els altres i estan 10 minuts al camp i et fan un touchdown.
Sí, no, Com són los hombres grises de Momo, saps? O sigui, és Sí, això. sí. Et roben el temps, o sigui, tu no saps què ha passat i quan tornes a sortir al camp estàs congelat i mires al marcador i dius... Et xuclen, et quedes allà com dient, jo... I ja està. Que necessiten fer un drive ràpid per posar-se per davant. També te'l fan, En 2-3 minuts t'han fet l'anotació. Però els costa un pèl més que altres equips. Un cop han de fer el drive aquell per augmentar la distància o mantenir un marge, és com... que tu volies que... Ok. Espera't, que ara correré jo, ara li passaré la Mar, ara la Mar li passarà a l'Ailey, ara li passarà a Odell Beckham, que està a l'slot, però després de Flowers sortirà una miqueta a l'slot de l'altra banda, fent una recepció de 3 yardes, per anar-te avançant 3,333 periòdic a cada down, per poder sumar-ne un cada vegada a la tercera. Sí, després estaran 3 i 3 i li donen a Justice Hill i fa això, fa 4 o 5 yardes i és com pum, una gota malaia que és això, senyor, per favor. Pum, i tu estàs allà dient madre mia, és que clar, et desespera. El que sí que m'agrada d'aquest partit, una mica pel que us deia, que són una mica com les dues cares d'una mateixa moneda, diguem, equips molt dominants, etc. Chief aquest any no, però que es arriba aquí una mica com anem a improvisar, una mica, no? És en plan, hi ha una banda, una orquestra sinfònica, que és els Ravens, no? O sigui, que funciona, no? Orquestra sinfònica i de metal, també? És a dir, que poden fer un concert de metal com de... No, però et poden tocar Beethoven o et poden tocar Vivaldi, diguem-ne, són d'allò, però després a l'altra banda tens els Sex Pistols, que són Mahomes, Kelce i 3 més que no saben, vull dir, que estan allà com dient bueno, és igual, però ojo, saps? Que vull dir que també et rebenten si et despistes i si no expliquen, digue'ls amb els Bills. Llavors, no sé si això, diguem-ne, que sí que es va veure l'altre dia, que és que els Ravens, una mica, quan se'ls hi surt una mica del quadro, els hi costa maniobrar. O sigui, són un transatlàntic i maniobrar també jo crec que els hi costa una mica en aquest sentit. No sé si els Chiefs, que poden, diguem-ne, deixar anar tota la imaginació que tinguin a dintre, això els pot ajudar. No ho sé. Clar, en altres anys sí que t'ho compraria, perquè és això, perquè eren més explosius, però és que els Chiefs d'aquest any ja no eren tan explosius l'any passat, tot i que eren superefectius. Aquest any ni són tan explosius ni fins ara havien estat tan efectius. Llavors és que crec que ara mateix als Chiefs els hi costaria fer això. Allò que havíem vist altres anys, que de cop i volta això, que agafen i surten i diuen què necessito? 13 segons per fer-me el camp sencer, sujétame el cubata. Jo ara això els hi veig que... Però bueno, què és això, Jo ja fa 2 setmanes que penso que els eliminaran i aquí estan. Com ja vam dir dimarts, o com vaig dir com a mínim, jo com a mínim, guanyen a Bills molt més fàcil del que sembla, perquè Bills hi ha un moment del partit que té molta sort, que si no, al tercer quart se'ls hi podia haver anat al partit. Sí, de fet, són molt superiors a la segona part. Clar, jo pensava que eren favorits Bills, o sigui que potser també penso ara que Ravens són superfavorits, perquè ho penso, i arriba aquesta gent de vermell, i arriben allà Andy Reid, Mahomes i sus amigos, i diuen, bueno, un moment, saps? Vinga, anem a per feina. Bueno, clar, és que és precisament el que tu dius, és a dir, són favorits, sí, però això no significa que no puguin perdre en molts escenaris. Sí que és cert que no tenen amenaça profunda els Chiefs, però sí que tenen una molt bona defensa, i això també és una variable que encara no havien tingut fins ara, o almenys tots els playoffs eren molt oportunistes, però no tan bona, i això també pot marcar un altre escenari on els Chiefs tampoc necessitin fer... O destinen moments puntuals. No creus que té un asterisc? Ja, però és que els Bills és un atac molt explosiu, costa, els Bills... No, però l'asterisc de la defensa no creus que és precisament el joc de cursa? Sí, a veure, sí, vaig mirar. Podria ser. Potser és el pitjor lloc del món. Potser és el pitjor lloc del món per anar amb una defensa que el seu asterisc és que els equips solen córrer bastant bé contra ella, dintre del que cap per aquest nivell. És que crec que tenen un matchup molt a la contra, Chiefs, precisament per això, perquè, clar, si et corre qualsevol equip, si et corre Singletary, compta que la línia de Ravens i el seu joc de cursa i la mar, allò és com una pisonadora, o sigui, allò és entre el bulldozer i ja t'hi pots posar, perquè aquesta penya tira molt cap endavant i corre per tot arreu. Llavors no ho sé. Jo els hi veig complicat, jo veig complicat. També és veritat que és una final, hi ha molta pressió, que igual que vam parlar als divisionals, hi ha moments dels partits en els que
hi ha vertigen, perquè si hi ha vertigen per arribar a la final de conferència, hi ha molt vertigen per arribar a la Super Bowl i en això els Chiefs estaran molt per sobre. Els Chiefs estan acostumadíssims a jugar aquests partits. Viuen aquí cada any. Clar, o sigui, que ho van dir, no? O sigui, què eres? Mahomes porta 6 anys de titular, 6 anys de final de conferència. Sí. Tots. O sigui, i ja s'han tret una mica l'asterisc aquest de, però sempre a Arrowhead. Doncs mira, saps? Hem anat al camp dels Bills i també hem guanyat relativament bé. Ja. El pitjor any d'aquests que tenim. O sigui que, però sí, ostres, jo crec que ho tenen complicat, però veurem com gestionen els nervis. Crec que en aquest partit els nervis seran molt, molt importants per la banda de Ravens, perquè crec que en igualtat, ja dic, crec que són millor equip i són favorits, clars, entre cometes, però crec que el factor psicològic... Clar, hòstia, hi ha molta pressió per Ravens, Jesús, Ferran, no sé si voleu afegir alguna cosa més al partit. Bueno, és bastant això, en aquest sentit. Jo crec que la defensa de Chiefs s'ha mostrat bastant sòlida tot l'any, però ve el repte més pesat de tots, gairebé, perquè és que el problema aquí principal... És a dir, si en els altres partits el dubte eren els Chiefs, jo crec que en aquest partit el dubte no són tant els Chiefs, sinó que el dubte és que el que té al davant, durant tot l'any, s'ha mostrat millor i en les dues facetes del joc. Amb la qual de cop és com, bueno, tot això que tenim de màgia i que de fet, sí que són contradefenses una mica que estaven, ja sé que en català no es diu marmades, però marmades, disminuïdes. Afablides? Anava a fer una broma que no l'hagués fet amb mala intenció, que era només for the lols, però quedaria molt lleig. Ens ha passat a tots pel cap. Digues. Sí, ha fet un circuit així. Doncs afablides, disminuïdes, perquè els seus havien perdut titulars molt importants. En el cas de Bills és evident que contra un bon atac han trobat molt més a faltar Matt Milano, que per exemple ho van trobar contra els Steelers, que no és un atac d'aquest calibre, encara que no haguessin estat jugant tan bé els Chiefs, però el talent de certs jugadors estan allà. I això, que de cop sí, sembla que l'atac de Chiefs durant els playoffs sembla que s'ha reactivat. Ja es va començar a donar una primera sensació i contra els Bills va jugar molt bé aquell atac, va jugar molt bé. I de fet, les peces bones que té els hi ha començat a treure rendiment sense donar la sensació d'inseguretat. Kelce l'altre dia torna a estar bé, fa els 2 touchdowns. Rashee Rice és una vàlvula d'oxigen que tant et fot 25 iardes com li passes a 4 bastant enrere, perquè de fet en l'estadística que treu en Jesús la setmana passada es veia que Rashee Rice és el que té els target més curts, però el que retorna més, pràcticament, cosa que és molt espectacular, a més. I Pacheco, pues... Pacheco mola, Pacheco mola molt. Sabeu els vídeos aquests que fan per compressió, comprimeixen coses? Sí. Pacheco quan toca con la línia. Sí. És que sembla, ja s'ha aturat i de cop veus com guanya 2 iardes més i no saps ben bé com. Ha de fer molt de mal xucar contra ell, Sí. I clar, i en aquest últim partit, per exemple, s'hi va sumar, a Marquez Valdes-Scantling, fent una miqueta aquest allargar el camp que han trobat a faltar, doncs ho va donar i les 2 bombes que l'havien tirat les va rebre i automàticament això ja fa que la defensa de Bills, que ja de per si estava disminuïda, doncs encara tingui més... No, però és que penseu malament i en el vostre camp no hauríeu de pensar. No riu. Ja ho sé, però cada vegada que ho fa... Cada que ho dius s'ha activat. Venim d'una societat que ens ha dissenyat. I que nosaltres tenim el cervell obrit per dintre, llavors cada vegada... Nosaltres som com la dona de Roger Rabbit, no? Ens han dibuixat així. No podem evitar. Jo de tot això que comentaves, Ferran, crec que el principal canvi és Kelce, perquè aquesta setmana sí que hem vist el Kelce. Crec que per primer cop des de feia molt de temps. Potser ja a Wildcats el vam veure una estona, però va començar amb aquells 2 robs, li va costar. Aquest partit sí que Kelce tota l'estona és el Kelce que estàvem acostumats. Ja des del començament és tacatà. Perquè els altres que has comentat, Pacheco, Rice, ja venien jugant bé. De fet, eren gairebé qui aguantava aquest atac fins ara. I sí que ha afegit la dimensió de Kelce.
que vam descobrir que és un turres borratxo. És a dir, molta gràcia. Mare de Déu, senyor. Però és el típic... No tant, no tant. Estic com això, és típic que estàs de festa i comences a dir aquest plasta, a veure si marxa. No, perquè després tu el veus... Sense samarreta allà perquè es vegi que macho soy. Però ja us ho vaig explicar el dimarts. Al final, tu després veus la imatge de quan hi ha una noia, una nena o un nen, no sé què és, que és fan de la Taylor, que vol anar a veure la Taylor, i ell baixa, l'agafa i el tio està supernormal. Vull dir, és tot una performance. O sigui, està allà com... Sí. Però després és com... Ei, què tal? Com esteu? Tot bé? Sí. No, sí, fa finta de ser superbon tio. Vine aquí a veure la Taylor i dius... Aquest senyor... Sí, però és... Que, per cert, l'any passat va ser Fitzpatrick, el que va fer el número també. Vull dir que algú hi ha a la grada del camp dels Bills que quan exjugadors ja que van allà, de cop i volta es transformen. Però vaja. Bueno, que has de fer coses abans. Sí. La imatge sí, on veies a Taylor Swift i just darrere seu, a Jason Kelce. O sigui, ella allà tota mona, ben posada, com sempre, molt guapa, o sigui, per molt que celebri, però vull dir, sempre tot molt mesurat, molt controlat, una imatge a mantenir, i just darrere seu, Jason Kelce, sense samarreta, cridant com un os, i era un contrast molt fort en el mateix plànol, Era com entrar una mica en el dinar de Nadal de la família Kelce, de cop i volta. Estàs veient una mica allà tot el percal. Però els xupitos ja, però els xupitos. Clar, sí. Anaves a dir alguna cosa, Ferran? Sí, no, per tancar-ho ràpidament, penseu, el partit es jugarà a Baltimore. Ara mateix podeu trobar entrades per $466. Molt bé. No està malament. I ens acreditem o que hi anem? Els favorits, segons les apostes, és Baltimore a menys 3.5, que és un favoritisme, però no és un favoritisme molt... No és ni molt menys el que tenia la setmana passada contra el Texans, que em sembla que era menys 9, si no recordo malament. I finalment el partit està previst que jugui amb núvol, però a 9 graus positius. Cosa que em sembla moltíssima calor, donat el que hem estat veient aquestes dues primeres rondes. Els Chiefs suaran, no? Perquè venen de jugar a menys 20 i a menys 7 o menys 8, ara de cop i volta positiu. Serà al revés que a Miami, llançaran la pilota més llarg del que tocaria, perquè estan acostumats al fred. Mahomes passant-se de llarg, Sí. És un dia i un temps bastant ideal perquè es pugui veure un molt bon partit, a més. Per tant, aneu a Baltimore, partidaco. Després feu turisme, podeu agafar The Wire com a guia de turística de Baltimore. Ara anirem a Baltimore, aquest diumenge anirem a Baltimore. Ara d'aquí 2 dies. Exacte. No, escolteu, anem a parlar de l'altre partit, que aquí ens hem liat amb els Kelcis i coses. Bueno, pronòstics. Qui creieu que guanyarà? Un número. Diguem números. Jo dic Chiefs. Però deixem això per diumenge, no ho sé. Jo dic Chiefs, però bueno, sí, si voleu podem parlar diumenge, com vulgueu. Bueno, com que jo potser ho dic ara, no? Si no sembla malament. Que no estàs. Jo crec que guanyarà Ravens. Vale. Jo sóc honest amb el quadre que vaig fer, i el meu quadre, això estava previst. Aquesta final de conferència estava prevista, i vaig dir que passava a Baltimore. Jo també, guanyar Baltimore de 40. Uau. Vaya encerto. Sí, sempre dic el mateix i dic coses rares i no... Jo dic Chiefs perquè ja m'he pujat en aquesta burra i ja no baixaré. I a l'altra banda... Perquè tu pots trobar... Perquè tu pots trobar-te Taylor Swift a Las Vegas. Òbviament. I Jason Kelce i anar a fer unes birres. És el meu objectiu d'allò. Al Radio Row... Al Radio Row vull veure-us entrevistar Jason Kelce sense samarreta cridant com Sapiguem que és el Radio Row. Exacte. Escolta, va, que si no se'ns en va el programa volant i ens queda un partit encara per comentar i mira l'hora que és. A l'altra banda, tenim un partit que sobre el paper hi ha un equip que és molt més favorit que l'altre, però si agafem l'últim partit que han jugat cadascun, bueno, potser la cosa no és tan d'encantada, que és els Niners contra els Lions que estan vivint, diguem-ne, la day of their life, estan allà, bueno, és la felicitat absoluta, gent plorant, discursos èpics, gent a Detroit que, bueno, no estava tan contenta des que van estrenar Robocop, bueno, una cosa increïble, i jo, ves què et dic, perquè l'altre dia veient els Niners, penso, o desperten... Compte el que diràs ara. Que tenim un prestigi. Compte el que diràs ara. És qüestió de prestigi. No ho tinc clar. Jo crec que els Lions els hi poden fotre un susto als Niners si juguen com l'altre dia. Si juguen com contra Packers...
Poden fer Lions té opcions. Que sigui probable. Això és més... Això ja... Que el Lions va jugar contra Tampa... Sí, però sí. Però que jo l'altre dia a Niners els vaig veure molt malament. Per tant... Però perquè tu segueixes pensant que tenia una merda d'aquí. Ara t'explicaré una cosa que no seràs capaç de processar. Però és que Packers està jugant bastant... Ha arribat a jugant bastant millor que Lions. És que molt millor, és que per això és que està amb aquest tribunarisme que és en plan, és que Niners... No estic tan d'acord amb això, eh? Ojo. Jo no estic tan d'acord que hagi jugat molt millor. Que ha tingut el de una Vikings final molt bona. No. És que jo vull que guanyi Lions. Ara tenim el de Vikings i el de Packers venent-nos la moto de que Lions són la bomba. És que o sigui, on ens hem de veure, eh? No tant. Va, digues, Jesús, digues. No, que sí que crec que els Packers han arribat en un molt bon atac, una defensa més regulera, però bueno, han jugat un bon partit, dos bons partits, però els Lions crec que van arribar amb un molt bon atac, molt potent, molt estable, i una defensa que, diguéssim, disminuïda, i mica en mica aquests darrers partits ha millorat força, sobretot la pressió amb el Hutchinson, estan fent una gran temporada. Per tant, crec que sí que pot fer quelcom mal. Jo sé, això pensant que evidentment són favorits 49ers, que el de l'altre dia contra Packers van trobar un equip molt ben fet i no els hi va sortir les coses i que és difícil que es repeteixi 2 vegades a casa. L'escenari més probable és que sigui San Francisco, però que Lions pot posar en problemes, sí, i que al final també això és un joc de mentalitats i sí que és cert que estem farts de vídeos ultramotivants, però el que està clar que Dan Campbell i Brad Holmes han construït un equip amb una mentalitat bastant important i que en aquests moments pot rendir molt i crec que tenen les seves opcions. Evidentment, està desigual. Hi ha desigualtat, sí, clar, com al món. Jo crec que porten tota la temporada. No és nou, eh? Sí, al final tot aquest rotllo per dins al final que sí, que guanyaran els Niners. I acabat això, acabat el sopar, que hi ha nens de l'Àfrica que passen gana. Molt bé, gràcies. És una mica d'allò. Ferran, digues, va. No, a veure, jo... Tenen opcions els Lions? Sí que crec que tenen opcions perquè, sí que crec que 49ers van patir primer que vosaltres has dit que els Packers estaven molt ben... Bueno, és que ho vam parlar dimarts, és que és igual. La qüestió és que ha jugat tots els partits a casa. És el primer partit que se'n va fora de casa. I ja no tindrà el públic aquest que estava en plan... Hem avançat una iarda! Hem avançat una iarda! Perquè era una mica això, en cert moment. És increïble. Però sí que tindran a Eminem, esperem que vagi, no? Si va al Taylor Swift, que vagi Eminem. Exacte. No sé si genera el mateix efecte positiu, però... Jo crec que no. I San Francisco també crec que al jugar a casa... Bueno, sí que dic una cosa, dependrà molt de com arribi i si pot jugar Deebo Samuel, perquè jo crec que va ser la cosa que més va trobar a faltar a Niners contra Packers, va ser Deebo Samuel. En aquest sentit... Però perquè no teníem previst. Crec que és molt diferent, És molt diferent anar a un partit Shanahan sabent que no tindrà Deebo Samuel, si és que al final no el té, que no ho sé, a tenir tot un game plan i que al primer drive se't trenqui Deebo Samuel i segurament la meitat del teu playbook per aquell partit l'agafes i va a la paperera. Perquè recordem que els ofensivament es preparen molt els partits. Llavors jo crec que estic d'acord, que ho van notar moltíssim, ho van comentar dimarts, però crec que és molt diferent si Shanahan arriba al cap de setmana i sap que no el tindrà. Crec, perquè totes les jugades d'aquest tipus les pots plantejar d'una altra manera. Però sí que és cert també que... És a dir, no, i en aquesta línia els 49ers van tenir un partit molt... O sigui, van jugar fatal i van guanyar el partit igualment. És a dir, és un equip que inclús jugant bastant peste i l'altre equip Packers va ser clarament superior durant 3 quarts. Clarament inferiors estaven al partit igual. És a dir, és un equip que té un potencial enorme. A la que li surti una miqueta millor durant el tal, doncs ja ho tenen. És a dir, que és un equipàs. Sí. Potser després de 2 setmanes sense jugar. Tot això ho vam comentar dimarts, no és per repetir-ho. Però aquí ja venen amb ritme. El famós no perd el ritme, però bueno. Perdona, Ferran, que estaves fent tota... Però és que crec que el de Deebo Samuel crec que va ser molt clau el fet que el perdessin només començar el partit, sense saber-ho prèviament. Malgrat te'l preparis, Deebo Samuel és una arma que ofereix tantes varietats a l'atac de 49ers que sí, que òbviament el game plan ja l'hauràs preparat sense ell, però si el tens
el llibre te l'obre amb un ventall que és sí. molt més difícil de defensar fins i tot perquè tothom en surt afavorit. En surt afavorit McCaffrey, en surt afavorit Kittel, en surt afavorit Ayuk. És que, Déu-n'hi-do, els tres que ja acabo de dir, clar, li sumes a Samuel i de cop és com... Però en principi Samuel sí que està, no? És a dir, crec que jo ho he llegit que pràcticament segur. És aquell està de Jair Alexander com durant els playoffs. Em sembla que no està entrenant cap dia, però jugarà. Anem a dir-ho d'una altra manera. En el moment en què estem enregistrant això, que no tenim per què dir-ho quan és dubte. De moment, el mateix Shanahan, l'últim que ha sortit a dir és que no ho saben. Clar. O sigui, estarà a casa, li estan punxant com a Marco Pantani. Sí. Pues algo així. Correcte, estan allà, uns cicles sants i tiren millor. Sí. No, ho hem dit abans, però, i que també era important, però com Thuney amb els Chiefs, que no està descartat, però també el tindran amb sopetes tota la setmana perquè pugui sortir a jugar. Important, també. Sí. Però també dic que l'altre dia no hi era i els hi va ser igual. Vull dir que... Sí. Bueno, pel que aquest any no sé si el trobaran a faltar tant. Home, òbviament sempre es troba a faltar, però vaja, enteneu-me. Bueno, no ho sé, perquè ha fet cada drop en alguns partits. Que els Chiefs porten 2 partits, molt bé en el tema drops als receptors. Sí. No sé jo si no els entraria també una mica d'estrès posttraumàtic, veure Thuney tornant a deixar caure alguna pilota. El que volia dir... Thuney al War, Joe Thuney. Ah, vale. Nosaltres tots estàvem entenent un Kadarius. Sí, al guard, no? Per això, vale. No, jo pensava que deies el receptor. Sí, m'estàveu fent patar al cap de dir, no sé de qui estan parlant, jo. El Kadarius va ser guai perquè va sortir un tuit que era com això és una notícia que alegra els dos equips. Exacte. M'ha sorprès. He de dir que d'aquest partit especialment, a mi el que m'interessa molt veure, i serà un festival, és línia ofensiva de Lions contra línia defensiva de 49ers. És a dir, perquè és una pedazo de línia defensiva amb Sewell, amb Ragnow, amb Decker, contra aquest front seven. És a dir, aquest xoc de... Segurament una de les coses més importants que serà aquest xoc enorme entre Bosa, Jones, Armstead. És a dir, aquesta part... Que a més venen un pèl fluixos, per lo que és el seu nivell. Sí, evidentment. Venen un pèl fluixos aquests playoffs. No estan, diguéssim que la suma d'aquestes qualitats no estan donant una suma absoluta, sinó que s'està perdent alguna cosa. I que han tingut trams de la temporada que eren molt més dominants que ara, pel motiu que sigui, però que els costa un puntet més. I jo lligat amb això que diu Jesús, tinc ganes de veure també a Jahmyr Gibbs corrent, perquè si l'altre dia, diguem-ne, la defensa o la línia defensiva de Niners va tenir problemes amb Aaron Jones, Jahmyr Gibbs pot tenir també... Què ha fet aquest any els Lions amb els running backs, com ha anat... amb Montgomery allà per pillar hòsties, quasi, i després el Gibbs en el moment ja ha arribat en un estat de forma, clar, perquè pocs... Els running backs, això sí que s'ha de fer. Corres poc, arribes millor al final. No hi ha més. Sí, totalment. I l'ha condurat molt bé. L'he odiat molt durant la Fantasy, perquè jo tenia Gibbs al meu equip, però com a equip, molt bona gestió, i ara a petar-ho. Quin pedazo de running back, Totalment. Serà clar si l'atac de Niners també això surt ja sense potser tot aquest òxid o pressió o el que tingués en aquest partit contra Packers que li va costar molt entrar en joc, perquè al final si aquest atac comença suelto, al final és veritat que el que deia el Jesús, al final arriba un punt, estan fent mal partit, però arriba un punt que han de fer un drive per guanyar el partit i el fan. I acaba en touchdown i realment aquell drive guanya el partit i s'ha acabat. Però... La defensa de Lions ve millor, com he dit al principi, la diferència entre l'atac de 49ers i la defensa de Lions és molt gran. Sí. Llavors, això, si l'atac de Niners arrenca bé, arrenca així, pum, a mi em costa veure com Lions pot plantar cara a això. A priori, és veritat, és un partit, és aquesta lliga i hem vist coses més rares, o sigui que ja arriba un punt que, i aquest any en especial hem vist coses molt rares. No, i si no plou, i si la cosa... Però ja et dic, jo si els Lions van veure el partit de l'altre dia de Packers, jo crec que poden prendre unes quantes notes. Dic que després el que li va passar... Et he de dir que això serveix entre de 0 i de menys, prendre notes de partit contra d'un partit anterior, perquè lo important als partits de playoff són guanyar-los, perquè potser els Texans havien pres 42.000 notes dels partits de la temporada de Ravens i els Ravens a la segona part van dir tot això que heu fet, us ho farem al davant i us arrasarem igualment. No, que sí, això és obvi, però dic que hi ha coses que penses, I tu creus que Shanahan no va mirar les coses que havíeu fet Packers contra Cowboys, igualment durant bona part del partit, sobretot a la primera part, us les vau fer i les vau fer bé? Sí, de fet Shanahan diu... Em sona una mica tòpic,
Em sap greu. És la meva setmana contra els tòpics. No, sí, estic d'acord, però... Mentre dius un altre, que és l'important a playoffs és guanyar. M'agrada molt com des d'un tòpic desmuntes un altre. No, m'agrada molt, perquè des d'un tòpic has desmuntat un altre. Aquí un acte performàtic. Sí. Però aviam, l'important és guanyar perquè el que vols és guanyar. Al final, si guanyes, ja està. L'objectiu és guanyar. Ha sigut inapel·lable. Si he dit que m'ha agradat molt, com has estructurat. De jugar amb tòpics. Podem fer això, sisplau, Jesús? Podem fer un joc de cartes tipus màgic, però que tots siguin tòpics, i llavors tu has d'anar tirant tots tòpics NFL. I llavors, clar, hi ha tòpics que... El teu tòpic mata el meu, em baixo aquest tal... Això molaria molt. Molaria molt. Tires el tòpic D, el que guanya, el que domini les trinxeres guanyarà el partit, i llavors jo aquí, sí, però tinc el tòpic de la neu. Algú coneix... Audiència, si algú treballa o té contactes amb una empresa de jocs de taula, de cartes i això, passeu el nostre contacte, que aquí farem calé. Jo estic veient el Cards Against Humanity versió Cards Against Topics. Exacte. Tu tires un tòpic i li has de contestar un tòpic pitjor per matar-lo. Clar. Hosti, és que m'agrada molt això, eh? Ho estic veient, eh? Vale. Això, una mica amb les regles això, barrejat amb les regles de l'Exploding Kittens, i jo ho veig, Ho veig. Un Exploding Topics molaria. Exploding Topics, mira, tenim el títol i tot. Ja està. Ja ho tenim. Escolteu, no sé si voleu afegir alguna cosa més i si no, ho anirem deixant aquí. No, només que ostres, que molt mèrit lo de Lions, però jo seguiré una mica amb lo meu, que crec que, igual que durant tota la lliga regular, crec que arriba al playoff i segueix una miqueta de prestat, en el sentit de que, hòstia, se'ls hi va alineant tot. Potser al final se'ls hi alinea tot i ja se'ls alinea del tot. Purdy es fa mal al primer drive, McCaffrey al segon, i van a la Super Bowl i la mare agafa el Covid i no la pot jugar. O sigui, ja arriba un punt que un s'ha de creure tot. L'any passat també era bastant favorit, no sé si tant, 49ers i Purdy Pajarito i adeu partit. Sí, per això dic que al final jo amb Lions, però clar, sisplau, pensem que Lions ve de jugar contra Tampa, els divisionals, i contra uns Rams a Wildcard, que no tenien defensa, que encara no sabem com McVay ha aconseguit ficar aquell equip on l'havia ficat, i acaba guanyant un punt i una mica amb sort. No dic que... Això em sembla una cosa increïble, perquè a Packers sempre ens toca el més xungo. Molt amb els Lions aquesta temporada, però ja prou, ja fins aquí, No anem que els Lions tinguin una Super Bowl més que els Vikings. Bueno, clar. Això no... A mi em faria il·lusió, t'he de dir, que em faria il·lusió que arribessin a la Super Bowl. Aquí la rivalitat ja m'ha sortit. Seria molt guai. Jo crec que, Enric, no t'interessa perquè una Super Bowl Ravens Lions sí. Ja, tio. És que es pot acabar el partit als 10 minuts, Mira. Si acaba de l'altra manera, tindrem 25 anys de vídeos motivacionals de Dan Campbell, que jo no sé si sóc capaç d'assumir-ho, també us he de dir. Dan Campbell... La veritat és que... Campbell, amb tot el que s'ha rigut l'Enric de Lions en aquest programa, que s'ha rigut molt, molt de Lions, que li toqués menjar-se si els Lions guanyen la Super Bowl in your face, també tindria la seva gràcia. Però ja et dic, és que no em fa gràcia. Vull dir, un equip que des del 91 o 92 no arribava, diguem-ne, a un divisional. Si fos Chicago, sí que més, no? Quan pensis que Jared Goff... No ho vull veure. Quan pensis que... Perquè Chicago només arriba a la Super Bowl a off-season. Exacte. Si arribés Lions a la Super Bowl i la guanyés, Jared Goff tindria tants anells com Favre o Rodgers i hauria jugat més Super Bowls que Rodgers. Correcte. Tu estàs preparat per acceptar que Jared Goff ha jugat més Super Bowls que Aaron Rodgers? Ui, tant que sí. Escolteu, perdó, sí. Us deixo aquí. Acomiadem el partit, si estic pensant. Acomiadem el programa d'avui, ens veiem diumenge. Les dades, perquè ja m'estàs aquí, les úniques que quedava que era el partit es jugarà a 20 graus a Santa Clara, 20 graus positius, el temps és ideal. Les apostes donen favorit per 7 punts a San Francisco, és a dir, més favoritisme que el partit anterior de Baltimore, i el que sí que m'ha sorprès i no m'ho esperava, i si esteu per allà potser no tindreu una ocasió similar en la vida, teniu entrades per $32. Ostres! Carai, sí que hi ha poca... Que raro. I ho he clicat, ho he mirat i sí, o sigui, una mica més ja n'estava comprant, diguéssim. No hi ha una columna ni res, això, no? El què? No. A Liceo, nul·la visibilitat. Però per $32 ja veus l'ambient d'una final de conferència, fins i tot, encara que vegis només un atac i una defensa.
No, sí. O que t'hagis d'aixecar i mirar-ho des del passadís dels hot dogs. Sí. Bueno, escolta, el que sigui. Perquè en preu ja em va bé. Ara sí, escolteu, ens acomiadem. Diumenge ens veiem, no patiu. Diumenge farem directe per seguir en aquest Chief Ravens. I res, la setmana que ve més. I ja ho sabeu, guardeu-vos la data, 11 de febrer, al Texas, al Cinemes Texas, Espai Texas, perquè també és teatre. Doncs allà tindreu la festa de la Super Bowl de NFL en català i de tota la colla de la corporació. Que s'ha de dir així. Que vagi molt bé i res, ens veiem diumenge. Adéu. Adéu. Now Hurts on the keep. Has a seam and Jalen Hurts is in for the touchdown. Tony's got it. Tony walks in. Touchdown, Kansas City. Tots al Blitz, a Catalunya Ràdio.